moltes gràcies. I segons la diputada Eva Ortiz, que és qui sol·licitava aquesta compareixença, el senyor Almunia, com a vicepresident de la Comissió Europea, ho feia perquè considerava desacertada la seva gestió en la encomanda com a comissari europeu, que volia que ho explicara tot i que ho documentara. I bé, miren, la veritat, la gestió desacertada doncs també venia d'abans. És que en el 2004-2010 doncs teníem ja 84 milions de deute, 84 milions de deute en la ciutat de la Llum, molt abans de que Europa considerara il·legals les ajudes al govern valencià per a la ciutat de la Llum. I dic jo que en tot això, en aquests 84 milions que ja venien d'abans i tot el que li suma, el PP també tindrà alguna cosa a dir. I espere que el dia que vinga el senyor a compareixer, i ese dia pues, ens agradaria escoltar què passava ahir. I també em pregunto, i vaig a deixar-lo ahir de moment, què hauria passat si en la Conselleria d'Economia no haguem activat els fons europeus per valor de 80 milions d'euros. 80 milions d'euros. Aquí demanem compareixer a tot el Partit Popular? Demanem compareixer a tot el Partit Popular? Doncs pues endavant. Mire, li acceptem, li votem a favor d'esta compareixença, no se preocupe, i els instem a fer el mateix, a que vostès també assumisquen la responsabilitat i voten altres compareixences, que ja fa molt de temps que s'estan demanant aquestes corts. I ja per acabar, mentires, no mentires, conspiracions, nosaltres tot això pues, ho tenim molt, molt superat, però el que vostè ens ha contat, i ara sempre el xiste, el que vostè ens ha contat sí que ens sembla una pel·lícula de terror digna de gravar-se en la ciutat de la Llum. Votem que sí i endavant les explicacions que tinguen que vindre. Gràcies. I jo, la veritat, que vostè s'encaludida i que vinga així a dir ja el que espera de la compareixença, doncs no sé per què l'estem solicitant, però li repetís que sí, que endavant, que parlem de Ciutat de la Llum i parlem de moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes coses que ens preocupen als valencians i a les valencianes. I lliçons justes, mire, jo no vaig per la vida donant lliçons, la vida, he anat per la vida donant lliçons, però les accepte molt gustosament, de qui crec que les tinc acceptat, i vostè no està en la llista. Moltes gràcies. Moltes gràcies.